Molt bona nit a tots, Fallera Major de Torrent i Fallera Major Infantil i les seues Corts d'Honor, regidor de Falles i el nostre president de Junta Local Fallera, membres de la Corporació Municipal, presidents i falleres majors de les Falles i fallers que ens acompanyeu i demés veïns, dir-vos molt bona nit, i jo crec que avui estem en un dia màgic i d'alguna manera crec que molt especial. Crec que tant el regidor de Falles com el nostre president de la Junta Local ens han dit moltes coses molt importants i de vegades crec que és l'essència de l'espírit faller. Eixa il·lusió, eixa renovar-se, eixa treballar, que dia a dia fem tots els fallers i en les nostres falles avui el tenim així en esta nova seu. Si d'alguna manera, per a tots els torrentins, l'Ajuntament és la casa de tots, avui per a aquests vora de 9.000 fallers de Torrent, esta és la casa de tots els fallers. I així és, com deia Pasqual, on van a treballar i on van a eixir moltes coses. Torrent no és que diga que ha aparegut ara per fer falles, ja en els inicis del segle XX, en 1900, ja daten de les primeres falles, i hem tingut les nostres vicissituds, en 1957, és cert, el que hem anomenat, i el que ocorrí en aquell 1957 en aquest efecte de tombar les falles. Però no podem oblidar que tenim una història com a Junta Local Fallera, que ja des de 1971, que han passat per ella 11 presidents de Junta Local Fallera, 42 falleres majors. Per tant, Torrent no acaba de vindre al món en les falles, sinó que té una gran solera i una gran importància. I per lo que deia Pasqual, jo crec que sí, i que tindrem que començar a treballar, ja que tenim avui la seu de la Junta Local, en aquest museu, per què no? Les falles, jo crec que és el sentit de la falla. La falla tots els anys ix, un dia en falles, la munten els fallers, es crema i el mateix dia els fallers estan pensant en la falla de l'any que ve. Doncs que nosaltres, avui, que estem inaugurant aquesta nova seu de la Junta Local, comencem a pensar en tot allò el millor per al nostre futur de les falles, perquè per suport les falles mai s'acaben, mai es cremen, sinó que tornen a renaixer.